Molt bé, doncs sembla que sóc el presentador de l'acte i per tant em toca començar a mi, tot i que l'acte en realitat qui l'ha de desplegar és Manolo Carceller i soc Ferran Archilés de la Universitat de València, al Departament d'Història Moderna i Contemporània. En realitat la meva presència avui ací té a veure bàsicament, vinc en nom de, per dir-ho així, vinc en nom de tota una sèrie de gent, companys i companyes del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat de València, aleshores érem el Departament d'Història Contemporània només, que hem treballat amb Nelo. Avui podria estar ací el que va ser el director de la tesi doctoral de Nelo Martí, Jesús Millán, podria estar ací la seva gran amiga Maricruz Romeo, podria estar ací molts companys i amics, podríem estar ací gent que Nelo ens va dirigir o codirigir la tesi, que en són molts, o gent, companys i companyes del departament, de generacions més joves, per a qui Nelo va complir una funció. En el meu cas va ser codirector de la tesi, en el cas de Marta García Carrión, que ha vingut també, va ser també codirector de la seva tesi, per altres casos va ser mentor. Una sèrie d'investigacions no les va dirigir, però va fer que al departament ell ocupava un espai que permetia investigar tota una sèrie de coses, temes relatius no només al que parla en este llibre, o no només sobre Castelló, que jo mateix també vaig seguir, sinó altres investigacions, tesis doctorals sobre qüestions del valencianisme, tesis doctorals sobre el nacionalisme. Hi ha molta gent que actualment són professors a la Universitat de València que vam treballar amb ell i que va ser, com dic, de vegades director, de vegades mentor i sempre va ser amic. Havíem acordat jo faria una brevíssima contextualització, no tant en si del que diu el llibre, perquè d'això és del que Manolo Carceller ens parlarà. Per cert, vull aprofitar per a donar-li les gràcies per haver-me permès estar ací i gràcies per haver volgut organitzar aquest acte d'homenatge, ara que efectivament fa 40 anys de la publicació del llibre Cosieros i Anticosieros. En realitat, la raó per la que jo estic així és perquè soc de Castelló i per alguna volta en la vida ser de Castelló m'havia de servir per a alguna bo i per tant tota la gent que podia estar així, el de Castelló soc jo soc el que estic així parlant. Una contextualització molt breu, no tant de la importància que ha pogut tindre el llibre, que això ho comentarà Manolo Carceller, tot i que sí que n'hi ha que remarcar-ho, jo ho diré també. El llibre va ser pràcticament la primera investigació que es feia d'història contemporània sobre Castelló, perquè abans hi havia fetes investigacions sobre altres períodes, sobretot història medieval, curiosament, però no hi havia investigacions d'història contemporània. Després en vindrien altres que van continuar la cronologia més endavant o que van completar amb la cronologia un poc abans i, per tant, diguem-ne, és una pedra miliar, podríem dir, una fita en el que és el desenvolupament de la historiografia. Diverses vies, les treballades per ell o altres diverses, però en aquest sentit es converteix clarament en un llibre de referència, una manera de demostrar que sí, que es podia investigar història contemporània de Castelló, que es podia investigar història contemporània del País Valencià i, per tant, es podia investigar història contemporània de Castelló amb normalitat. Nelo va inserir aquesta investigació, estem parlant de l'any 1984, que és el moment en què es presenta com a tesina i l'any següent és quan es publica el llibre. Estem parlant d'una investigació que s'emmarca en un conjunt de treballs que s'estaven fent en aquell moment, però que s'havien fet poc al País Valencià i gens a Castelló sobre la política en el període de la restauració, el període de la restauració borbònica. Jo no parlaré d'això perquè, a més, Manolo Carceller ho explicarà millor que jo, però sí que voldria destacar una qüestió. Nelo va ser conegut repetidament com un dels historiadors que més va apostar per la història local. La història local no era fer història d'un poble, ni tan sols del seu poble. Coincidia que este era el seu poble, però ella no va fer història local per fer la història del seu poble, sinó com un paradigma possible. Tu pots escriure la història de moltes maneres, posant-te moltes ulleres. Una d'elles és la història local. Seria possible, a partir d'història local, en aquest cas, història de Castelló, fer història del País Valencià, fer història del que representava l'Espanya de la restauració, en definitiva, fer bona història. Fixeu-vos, he portat una referència que em fa gràcia, és 15 anys posterior al llibre, és una
una comunicació que va presentar a un congrés d'història local, que es feia en aquest cas a uns centres que hi havia en Aragó, la Universitat de Saragossa, amb la que sempre tinguérem molt bones relacions i no tenia molt bones relacions. El van convidar a fer la conferència, vos llis només el paràgraf respecte a la llengua en què va ser escrit en castellà, i Nelo va dir, por mucho agradecimiento que sienta, era el primer parágrafo, y por mucho agradecimiento que sienta, y lo siento, por los organizadores de esta reunión, he de advertirles que jamás debían haber invitado para la sesión de apertura a una persona que no cree en la historia local. Este tipus de paradoxa és molt, molt profundament Nelo. Creo en muchos tipos diferentes de historia, pero ninguno de ellos es historia local. Hay historia bien hecha e historia mal hecha. Historia interesante e historia aburridísima. Historia repetitiva o historia renovadora. Historia complaciente e historia crítica. Pero después de casi 15 años de ejercicio profesional, es que feien des del moment que havia fet este llibre, sigo sin saber muy bien qué es la historia local de la que presuntamente trata esta reunión. Naturalment, la seva conferència va ser una lliçó magistral de què era la història local i què havia de ser la història local, però és molt interessant perquè Nelo no mai va voler que el fet d'estudiar, en este cas Castelló, fos antes com una manera d'estudiar allò xicotet per allò xicotet, sinó que era important per estudiar a partir d'ahí una mirada que permetera anar molt més lluny. Una vegada, me recordo que estàvem parlant sobre el tema i no sé com vam fer una referència, i estàvem parlant dient, en algun moment Joan Fuster va dir que en el fons tota la història era història local, perquè al final tota la història es fa des d'algun lloc. Això té una certa gràcia i volia recordar-ho, primer perquè li van pegar voltes i en segon lloc perquè això Joan Fuster ho escriu a propòsit del fet de no haver pogut participar en una miscel·lània d'homenatge que es va fer a Àngel Sánchez Gosalvo, de la Societat Castellonenca de Cultura. Entonces, quan va publicar un llibre, va voler posar en el pròleg com volen dir. En realitat, tota la història, en el fons, és història local, quan algú li critiquen perquè fa localisme, que el critiquen si fa localisme, però Nelo no estava fent localisme. Així estava, en aquest llibre estava la millor història política que s'estava fent en aquest moment a Espanya, que s'estava fent en aquest moment a Europa, i estava també, i estaria més en obres posteriors, tota la reflexió que ell va fer incorporant una història social de la política. El treball de la premsa, jo ara no vull entrar en coses que sé que Manolo Carceller tocarà, la manera com Nelo utilitzava les fonts, la manera com Nelo entrellaçava en la seva narració la informació d'història política per arribar a llocs molt sorprenents, és un dels mèrits del llibre. I un dels mèrits del llibre, i ho deia Jesús Millán en el pròleg justament a aquesta obra, era el ben escrit que estava. Nelo escrivia molt bé. I aquest llibre, que és un llibre escrit quan ell és molt jove, perquè als 24 anys no s'escriu així de bé, aquest llibre està molt ben escrit. Ell sempre escrivia molt bé. El llibre era una síntesi del tipus d'història nova que s'estava fent d'una banda i d'altra banda una història molt ben escrita, molt ben elaborada. Acabaré jo simplement amb el darrer paràgraf del llibre. Ara li estava comentant a Manolo Carceller que m'ha passat una cosa, quan vaig saber que participaria, tinc el llibre desquajaringat de tant que l'he treballat en aquesta vida, com podeu veure, i estava rellegint-lo i hi ha paràgrafs que me'ls sé de memòria. Jo no sabia que me'ls sabia de memòria, però quan he portat a llegir-lo m'he recordat, no sempre passa en els treballs d'història, això passa quan llegis poesia, però quan llegis treballs d'història no te'n recordes de les paraules que ha escrit la gent. Me'n recordava. I d'este que vaig a llegir ara no me'n recordava. Me n'hauria d'haver recordat i no me'n recordava. És el paràgraf final, després a continuació ja només ve el peu, Castelló i València, maig de 1984, el moment en què es posa el punt i final. Però llegiré este paràgraf final perquè han passat 51 anys des del moment que es va posar el punt i final, el maig del 84, i fixeu-vos, no? Diu, i aquest treballet sobre la història de Castelló, ja el que dic ara són paraules de Nelo, i aquest treballet sobre la història de Castelló acaba, com va començar, parlant del País Valencià. Jure que no ha estat fet aposta. Però és que resulta no sols que la història de Castelló és història del País Valencià, sinó que la primera és incompressible sense la segona, i afegia en un parèntesi, i no només des de 1982. Això els semblarà a la majoria un nou descobriment d'Amèrica. Però estic segur que per a determinada gent en certa ciutat encara serà una sorpresa. No anirà mal recordar-ho ara que politiquets i gazetillers desenterren els mites i les banderes d'un provincialisme provincià
que no ha dut mai més que a la mediocritat. Punt. I ja era la data. En fi, fa 41 anys que això va ser escrit i no diré res més. Ja cadascú podrà extraure les conseqüències que considere oportú. El llibre de Nel·lo Martí mereixia aquest acte de record i de reconeixement perquè no és arqueologia. És encara un llibre que continua tenint aportacions perfectament vàlides. Naturalment, hi ha correccions fetes sobre el que s'hi diu. Ell, el mateix Nel·lo, va fer correccions sobre aquest tema. I ara acaba així. Quan he citat el final, al principi del llibre, tampoc vull entrar en un territori més personal que no em correspon a mi, estant anciana, però quan acaba la presentació del llibre, ell diu: volia agrair a la meva família, no sé què, recorde la persona a qui més li interessava haver llegit aquest llibre, que ha mort pocs dies abans de saber que aquest llibre anava a ser publicat. Era ma mare, la mare de Nel·lo Martí. Volia recordar això perquè la mare de Nel·lo Martí va ser mestra de ma mare. La mestra de ma mare. No mestra, la mestra. Quan ma mare havia de recordar que havia sigut el pas per l'escola, la mestra era doña Carme. I no només va ser la mestra, la mare no va poder estudiar, als 14 anys hagué de deixar l'escola per a passar a ser passejadora i després entrar a treballar a la fàbrica, però hi hagué una persona que volia que ma mare estudiara. I aquesta persona era la mare de Nel·lo, la mare d'Anna, doña Carme. Era ella la que volia que estudiara. Bueno, permeteu-me aquesta introducció estrictament biogràfica i personal, vull afegir-me també a aquest nivell més personalment afectiu a aquest homenatge a Nel·lo. I jo crec que ara ja el que toca és escoltar el que ens explicarà molt bé el contingut del llibre. I ara torni, és que me'n vaig per a poder veure bé les imatges que passa. Gràcies, Ferran. Gràcies a la gent que heu vingut en aquest acte per a parlar de l'obra primera publicada per una persona, Manuel Martí Martínez, l'entranyable Nel·lo Martí, sobre el qual podríem fer moltes conferències. He intentat cenyir-me, per tant, a aquesta primera aportació per destacar la rellevància que va tindre en el seu moment. Què és el COSI? Ara ho explicarem en la conferència. Simplement heu de saber que la nostra llengua en valencià, el COSI, és l'aparell com una gran safa que se gasta per a fer la bugada de la roba i, per tant, ja sabeu que en la nostra llengua l'expressió llevar la roba bruta té un sentit també simbòlic, en el sentit que en política, en història, llevar la roba bruta vol dir amagar coses o fer positives coses que no ho són tant. M'estava comentant així l'amic Vicent Farnos que aquest nom, en un article de El Clamor, que és un periòdic d'esta època, s'explica el seu origen. Gràcies, Vicent, per aquest apunt que has fet. Esta és la portada del llibre que va entrar la Diputació de Castelló l'any 85. L'any 85 la Diputació va editar el primer llibre d'Emili Obiol, el primer llibre de Consol Aguilar i el primer llibre també de Manuel Martí, en una tasca molt interessant. En una època que Castelló no tenia, com sabeu, universitat ni publicacions d'esta categoria. El disseny de Marc Dufour, que és una paròdia de monument a Victorino Fabra, el líder del COSI, només en silueta, per això té la cara negra. L'historiador Josep Fontana, que és un dels historiadors més importants que hem tingut en les últimes dècades, sempre diu que des de l'inici la història ha tingut una funció social, és a dir, una relació amb la societat. Generalment la de legitimar l'ordre establert. Ara mateix, ahir mateix, tenim un exemple molt clar que donaran molt que parlar. Les memòries del rei Joan Carles que s'acaben de publicar en francès. Manuel Martí va néixer l'any 60 i, com s'ha explicat, el seu treball, la tesina de llicenciatura, va ser Burgesia i política local, Castelló de la Plana, 1875-1891. Això vol dir que aquest treball, que és l'origen del llibre Cosieros i Anticosieros, ell el va
treballar quan tenia de 23 a 24 anys i es publica amb 25 anys. En fi, l'esforç de síntesi, anàlisi i documentació que té aquest llibre jo crec que és admirable per a una persona d'esta edat. Simplement, per si algú no ho sabeu, us explicaré breument estos 2 anys. Què vol dir 1875? L'any que comença la monarquia del rei Alfons XII, és a dir, quan tornen els Borbons a regnar en Espanya després de l'època del sexenni liberal i de la Primera República. Què és el 1891? L'any en què mor Victorino Fabra i altres polítics d'esta època. Heu de pensar que el 1890, l'any anterior, és la primera ocasió en la nostra història que hi ha un sufragi universal dels homes per a poder votar en les eleccions, únicament dels homes, 1890. Nelo Martín, al pròleg, diu que ell el que pretén el llibre Cosieros entre Cosieros és simplement descriure sobretot les forces polítiques. Com, per si no ho sabeu, el seu treball, esta tesina sobre la política de la restauració, va tindre 2 continuacions editades. La segona part, l'estudi de l'Ajuntament de Castelló, que va guanyar el Premi Ciutat de Castelló l'any 1988, publicat el 89, quan estava d'alcalde Daniel Gosalvo. I la tercera part, la cultura, ell sempre, quan ens veiem a vegades, sempre m'explicava que li faltava publicar l'anàlisi de la cultura d'esta època, que va ser el treball Ser de Castelló, publicat en col·laboració amb Ferran Archilés i en altres persones per la Fundació de Blos Fletcher farà ara uns 20 anys. Una foto de la Facultat de València amb persones que esteu presents així avui ara mateix, molt entranyable dels anys 80. L'any anterior a publicar Cosieros, Nelo envia una comunicació a un congrés d'història i els joves historiadors catalans, vol dir dels països catalans, que es fa a Barcelona. I ella presenta l'aparició d'una història local i el seu rerefons polític. I en la introducció d'aquest article, que és un any anterior a Cosieros, diu: pel que sembla la història sempre serveix a algú. És a dir, tornem a la mateixa idea que ha expressat Fontana, que és un poc el gran referent de la història contemporània nostra. L'anàlisi d'altres nivells de producció historiogràfica encara està per fer. Per tant, Nelo està així explicant-nos que tot el que està fent en aquest moment és innovador, és una novetat. Bé, què representava la ciutat de Castelló en aquesta època de la restauració borbònica? Era una província, diu Nelo, això és del llibre, entre cometes, una àrea comparativament endarrerida, un espai que no experimentava el creixement al mateix ritme que la resta del país. Hi havia la consciència per part de la gent de Castelló, tant de la gent, diguem-ne, de classe alta, els burgesos, com del poble, que així no teníem el desenvolupament econòmic, ni el ferrocarril, ni el port, ni les carreteres, ni res que mereixíem en comparació en altres territoris pròxims. Quina era la realitat d'esta època de la restauració? De 150 pobles de la província, només 34 tenien una carretera asfaltada. Heu d'imaginar-vos els hiverns de les nostres comarques de l'interior sense carreteres. Això vol dir viure aïllat. Si encara ara, com sabeu, això passa. La segona capital d'Espanya, després de Múrcia, en analfabetisme. És a dir, en homes i dones que no saben llegir ni escriure. Segona capital d'Espanya en l'alfabetisme. Només el 25,87% dels homes sabien llegir i el 12,50% de les dones. I hi havia una activitat econòmica fonamentada en l'agricultura, en la construcció, en el comerç de la taronja i en el taulell, com tots sabem. A Castelló, des del principi de la restauració d'un règim que és monàrquic, els partits i els polítics republicans són importants. Això pareix una contradicció i ara intentarem explicar alguna cosa. Este senyor és Francesc González Germà, el tio Chales, que era una figura política d'esta època. Ell va ser alcalde de Castelló durant la Primera República
i líder en l'època de la Revolució Cantonal, i després explicarem el que li va passar. Torno a dir-vos el que vos he dit abans. Què vol dir sufragi masculí censitari? Els cens que n'hi ha abans de 1890 només poden votar la classe mitjana i alta, la gent que està instruïda, és a dir, que sap llegir i escriure, i els funcionaris. Ningú més. És a dir, una minoria de la població masculina podia votar abans de 1880. Com funcionava la política en la restauració? Aquestes coses ara ens poden sorprendre i serien motiu d'escàndol continu en els mitjans de comunicació, però això és la realitat, no? Després de les revolucions del segle XIX, penseu que Espanya al segle XIX té 3 guerres civils per el tema carlista, té assassinats de polítics importants com el general Prim, que anava a proclamar el rei Amadeo de Savoia. En fi, és una època d'una convulsió tremenda i el sistema de la restauració del rei Borbó Alfons XII se va basar en un gran pacte entre els dos partits majoritaris, el partit liberal i el conservador, podem dir. I aquest pacte consistia en que els polítics arribaven a un acord on el rei feia d'àrbitre per a tindre un canvi de govern. És a dir, les eleccions estaven en gran part preparades i amanyades. Com es feia això? Hi havia 2 sistemes. Primer, el encasillado, que vol dir en la província de Castelló, a diferència d'ara, els diputats s'elegien per districtes de la província que de fet encara existeixen per a moltes coses. Per tant, hi havia un diputat o 2 diputats per cada districte. Això és el sistema, per exemple, paregut a el que ara passa en la Diputació, per ficar un exemple. Això vol dir que hi havia un acord amb el partit que estava preparant-se per a governar en Espanya per a que el candidat que guanyara en aquest districte fora addicte a aquest partit. Com se feia? Fent que els altres no es presentaren. És a dir, hi havia un acord previ a les eleccions. O també hi havia el pucherazo. Què és això? La falsificació electoral. És a dir, el resultat electoral moltes vegades que se donava per oficial no era el que s'havia votat en el poble. Això ara ens pot escandalitzar, però això és la realitat. És a dir, els partits, les forces polítiques, en una societat que, com vos acaba d'explicar, la immensa majoria era analfabeta en castellà i en molt poc nivell cultural, eren grups de notables, de personalitats socials econòmiques. No eren partits de militants, com el que hem conegut en la transició. I que era un cacic. Clar, per a que això funcionara, per a que aquest sistema de recanvi polític pactat amb el rei com a moderador funcionara, havien d'haver uns líders locals, que eren els anomenats cacics, els caciques. Què era el cacic? El cacic era el líder del poble o de la comarca que anava preparant que les eleccions anaren per a que guanyara el candidat que s'havia pactat. Això és la realitat. Per tant, en aquesta època, molt més que ara, hi havia un incompliment sistemàtic de les lleis, però molt més. De fet, recorde que una vegada, parlant amb Nelo Martí, quan estava parlant-se de la corrupció política en la transició, diguem, espanyola, Nelo Martí deia, però això que passa ara, això és ridícul comparat amb la corrupció que hi ha hagut en la nostra història al segle XIX, que és que era un abús continu i diari. És una cosa que Nelo sempre deia, no? Per tant, el COSI, el malnom d'aquesta agrupació, que era liberal, era una agrupació, diguem, que estava d'acord en el sistema polític del rei Alfons XII i el sistema en llibertats, d'alguna forma, per a paregut a el que hi havia en altres països d'Europa en aquella època, era una agrupació política i també mercantil, perquè hi havia una part sempre de negocis relacionada. Al voltant de la família Fabra, que controlava la majoria d'ajuntaments. Nelo Martí va fer un article que és una autèntica joia, que se diu Un cacic Victorino Fabra, i ahí explica l'enterrament de Victorino Fabra. És un article que jo quan el llisc me sembla llegir com una novel·la. Explica que
ell vivia el seu origen era a Llucena, i encara que visquera a Castelló, perquè treballara a Castelló, el van enterrar a Llucena, i moltíssima gent humil de la comarca de l'Alcalatén el van acompanyar per la nit en antorxes en una processó fins al cementeri. Els republicans de Castelló que van anar per formalitat, com se fa sempre en un acte cívico-polític, va l'oposició i el govern. Tots ho sabem, no? Van anar perquè havien d'anar. Van escriure en el clamor que s'havien emocionat. És a dir, este home era un home molt popular en les seues comarques. Per què se diuen els tetuanistes? Perquè el seu mentor en Madrid era Carlos O'Donnell, que era el duc de Tetuán. I en la guerra carlista, Victorino Fabra, quan era jove, va guiar la tropa que el general O'Donnell, que era un familiar d'este senyor Carlos O'Donnell, que era el seu successor, quan estava així fent la guerra contra els carlistes, ell el va guiar per Llucena, perquè, clar, els forasters, els castellans no coneixen les nostres comarques ni els camins. El va guiar i es va salvar la vida de moltíssims soldats liberals, i aquesta gesta de Victorino Fabra guiant l'exèrcit liberal, O'Donnell no la va oblidar mai i el va considerar com un amic polític per a sempre. Per tant, què fa el partit de Victorino Fabra? Se va adaptant i va canviant de partit segons les circumstàncies entre conservadors i liberals. Quan està el govern de Cànovas, com recordareu, el líder conservador, són del Partit Liberal Conservador, al principi de la Restauració, el 1875. Quan governen els altres, els constitucionals, els liberals, se passa a Sagasta, en 1881. I quan tornen a governar els de Cànovas, tornen a canviar de partit i se passen una altra vegada al partit de Cànovas. Això se fa gràcies a que hi ha un control en aquella època, torno a dir, en què vota molt poca gent i hi ha molt poca preparació política de la societat mitjançant el control de la Diputació Provincial. Així tenim l'única fotografia del tio Pantorrilles. Quan anava a Madrid se'n fotien un poc d'ell, però ell és un home que tenia la seva dignitat i ell anava vestit en el vestit nostre a la valenciana i els calçons com mana, però clar, era sorprenent veure'l per allí. I me permetreu, espero que no vos disguste, que hem introduït la intel·ligència artificial per a llevar-li 30 anys a aquesta fotografia i ens ha eixit això. En fi, este és un retrat possible d'un Victorino Fabra molt més jove, Victorino Fabra Gil. Bé, el COSI era una agrupació política plural, hi havia diverses tendències en el COSI, perquè per a canviar-se de partit, com això és la realitat, havien de tindre diferents grups dins del COSI. Hi havia els fusionistes, és a dir, els més liberals, els que recolzaven a Sagasta. Per exemple, abans una senyora m'ha explicat la vida de Victorino Fabra, ell no va tindre fills, encara que es va casar, aquesta senyora m'explica que 2 vegades, gràcies, però el seu successor polític van ser els nebots, 2 nebots. Hipólito Fabra Adelantado, nebot de Pantorrilles, va ser senador en Madrid, governador civil, president de la Diputació. Hi havia també els republicans possibilistes. Penseu que quan van passar les revolucions del segle XIX va haver un sector de gent que no li agradava el rei, que se considerava republicana, però que eren gent d'ordre. I per tant, hi va haver un sector de la gent republicana que, encara que foren republicans, van decidir en la pràctica col·laborar amb els monàrquics. Això és la història. Són aquest sector, republicans possibilistes, que en la pràctica el que feien era col·laborar en l'estabilització de la majoria política de cada moment. Tenim exemples en la nostra història que hem conegut en els anys 70 i 80 i sobre exemples. Hi havia els carlins, els que quedaven dels carlins, també una tendència que va acabar donant suport al COSI com a mal menor, encara que el COSI sempre se va proclamar liberal i no carlí. I hi havia el sector catòlic ultramontà que Nelo diu que cada vegada és més important en el sector del COSI quan mor Victorino Fabra, ja en el segle XX. Així està només en embrió, este sector dels catòlics ultramontans. El secretari de l'Ajuntament de Castelló, Tiburcio Martín Pic, un nom molt graciós,
era el líder d'aquest grup. Victorino Fabra va néixer a Llucena. De jove va ser pastor. Què vol dir pastor? Que era propietari d'un ramat d'ovelles. I, clar, de tindre llana va passar a ser teixidor. Va acabar, segons els seus enemics, sent milionari. Havia participat en la defensa, com s'ha explicat, de Llucena contra els carlins, guiant a l'exèrcit del general O'Donnell i salvant-li la vida. Aquestes contradiccions dels personatges polítics de la història que tots sabem, no? Això ho explica Nelo Martí, no ho he investigat jo. Nelo Martí diu que Victorino Fabra donava diners als fills d'un capità liberal mort, és a dir, un home que havia lluitat en el seu bando en la guerra carlista, en els liberals contra els carlistes, encara que s'havien acabat sent republicans i a tenir-se republicans, i de fet una filla se va casar amb González Sermà. Però com aquells fills del capità liberal van quedar orfes, Victorino Fabra els va ajudar econòmicament durant un temps, encara que foren contraris a la seva ideologia. Això és un exemple del que estem dient, no? Victorino Fabra Adelantado i Hipólito Fabra Adelantado van ser els seus successors polítics quan ell va faltar l'any 91. I quin era el seu rival, el tio Chales, Francesc González Sermà? Així també he fet una altra operació quirúrgica, perdoneu-me si no vos agrada massa, llevant-li també 25 anys a la foto que tenim de Chales, una foto que està pràcticament per a ficar la foto en el cementeri, vull dir que està molt major, doncs hem intentat donar-li un poquet més de caràcter. Este home va ser l'alcalde republicà, va participar en la Revolució Cantonal i va tornar a Castelló quan va entrar al Fons 12, és a dir, al principi de la Restauració, perquè estava denunciat per revolucionari, tal com s'entenia en aquella època, i el van indultar. Vos sona l'indult de Joan Carles en l'època d'Adolfo Suárez? Doncs el mateix. El famós Cantó de Castàlia, que és un carrer, però això és real, va existir el Cantó de Castàlia en la revolta cantonal, ell era el seu líder. Va ser cap de la milícia ciutadana. Això què vol dir? Que en el segle XIX, penseu que el sistema social ha canviat, els homes podien ser cridats per l'Ajuntament de Castelló per a defensar Castelló en una emergència, per exemple, la guerra carlista. Per tant, González Sermà era el cap d'aquest exèrcit popular. El van suspendre com a regidor quan era regidor electe per el poble de Castelló en l'Ajuntament, el van suspendre i el van cessar per delictes de premsa. I va viure exiliat de Castelló durant temps. Això realment és un poc fort perquè en la premsa, que era la portaveu de lo que escrivia González Sermà, ell va publicar articles contra el rei o contra el govern publicats en premsa de Madrid i no havia passat res. Es publica ell censurat. Se'n va haver d'anar a París exiliat. Ell era sabater d'ofici. Tenia la sabateria González, si l'heu coneguda al carrer Major fins als anys 80, era dels seus successors, Calzados González. I sabia tocar el violí. Per tant, què és el que feia? Quan se'n anava a París, se guanyava la vida tocant el violí en les tavernes. I d'això vivia. Això és històric. Per tant, el Partit Demòcrata Progressista era el nom del principal partit republicà i tenia dos grups, els zorrillistes, ara li veurem la cara a Ruiz Zorrilla, el periòdic El Clamor, que era el grup de González Sermà. Més pròxim al poble, discursos en valencià, els opositors se'ls anomenaven els rabossers, de Zorrilla, Zorra Rabosa, els rabossers. I l'altre grup, el grup més jove dels advocats i gent més, diguem-ne, burgesa, el clamor de la democràcia en discurs en castellà i seguidors de Salmerón. Salmerón i Ruiz Zorrilla són dos líders republicans del segle XIX. Així teniu a l'esquerra Ruiz Zorrilla, este home se va passar tota la seva vida política, crec jo, exiliat en París, perquè era un que no podia viure sense fer una revolució. I Salmerón, el de la dreta, va ser president de la Primera República.
els republicans, diguem-ne, més proburgesos. Don Fernando Gasset La Casanya, així tenim el successor de González Xermà en el Partit Republicà. En l'any 85, Alfonso XII se mor, joveníssim, i entra Maria Cristina de regent. Tots hem vist moltes pel·lícules sobre això. ¿Dónde vas, Alfonso XII? Allò va ser molt fort, clar. Per tant, penseu que només aquesta monarquia borbònica reinstaurada de principi dura 10 anys i el rei s'ha mort. Per tant, no està preparada la successió encara del següent rei, d'Alfons XIII, i Maria Cristina, durant la minoria d'edat, és la regent. El Clamor de Castellón va ser el periòdic que va néixer de l'acord finalment entre dos grups republicans, el de González Xermà i el de Gasset. De la unió dels dos grups, de la reconciliació, va néixer el Clamor de Castellón i se va acabar la publicació de El Clamor i El Clamor de la Democràcia, que eren dos periòdics republicans però divergents. Els partits republicans, el Partit Democràtic, a diferència d'altres partits que hi havia a Castelló, era realment un partit que quan feien mítings en la plaça de Bous, que n'hi havia, on ara està l'Institut Ribalta, i estava a la plaça de Bous, l'Institut Ribalta, omplien. I era un partit de masses. Ells van afirmar, ara mateix no puc donar-vos més informació, que podien arribar a tindre 1.800 simpatitzants. Podem saber els vots que tenien les eleccions municipals de Castelló, això sí, on sempre guanyaven. Això vol dir que tenien, segons ells, prop del 7% de la població de Castelló d'aquella època, 25.300 habitants. Això és una novetat en la política, els partits d'afiliats, els partits de simpatitzants. També tenien una xarxa associativa, tenien casinos, tenien escoles d'adults, tenien associacions esportives. Què van fer els republicans? Els republicans podien guanyar l'Ajuntament de Castelló, però sabien que a Espanya ho tenien perdut. Per tant, se van dedicar a crear-se una ideologia. Primera ideologia, el caràcter liberal de Castelló. Això ens ha arribat al nostre temps. Per tant, van interpretar, això ho diu Nel·lo literalment en el llibre, entre cometes, que tota la història de Castelló s'entén en clau llibertat, absolutisme, inclús pel clima. Este clima tan benigne és un clima liberal, per si no ho sabíeu. Això també és liberal. Estructura de la propietat, el repartiment de la propietat, etc. Bé, així he fet una gràfica intentar explicar en l'època del govern de Sagasta els partits que n'hi havia, els partits, diguem-ne, del règim. Així no estan els republicans. Hi havia des de l'Izquierda Dinàstica, el Partit Constitucional, el COSI, que estava en els liberals, i els conservadors i els moderats. Bé. I quan hi ha el govern de Cànovas, el govern del Partit Conservador, el partit de la dreta, podem dir, així vos he ficat la gràfica de les forces polítiques que en aquell moment són importants. En primer lloc, hi ha una coalició republicana, clar, quan governa els conservadors, els republicans, durant un temps curt s'uneixen tots. Hi ha els constitucionals que no són partidaris de la família Fabra, que són els de José Castelló Tàrrega, que hi ha un llibre publicat per la Jaume I que explica tot això. El COSI, que se passa al Partit Conservador de Cànovas durant el govern de Cànovas, i el sector catòlic, que també col·labora en aquesta majoria parlamentària. Vos parlaré de dos personatges. Domingo Herrero, el carrer Herrero, és un carrer molt important de Castelló. Qui era Domingo Herrero? Va néixer a Titaguas, València. Va vindre així com a professor d'institut i al final com a catedràtic. Va ser alcalde el 1876, per tant, durant la restauració. Va ser diputat del COSI, liberal fusionista, per tant, del sector, diguem-ne, progressista del COSI. I després va passar als conservadors. Un mateix polític se podia canviar de partit. Això ara ens pot sorprendre, però en aquesta època això era molt normal. I va ser regidor també a l'Ajuntament de Castelló en l'oposició. I se'l recorda perquè va ser un dels màxims promotors de la idea del teatre principal. Penseu que quan van fer el teatre principal, que el va finançar l'Ajuntament de Castelló,
va haver moltíssimes crítiques del pressupost que s'havien gastat i quan van passar aproximadament, per la memòria, uns 10 o 15 anys, l'Ajuntament va haver de privatitzar el teatre perquè no podia acabar d'assumir el cost del que s'havia gastat. Però va ser una iniciativa municipal, crear el teatre principal. I l'alcalde Tàrrega, José Tàrrega Torres, un altre personatge de Castelló. Curiosament, aquest senyor en teoria era conservador, va ser alcalde en el 84-86, era un conservador però no se duia bé en el líder conservador del partit, que era Cánovas, era el sector dissident, el de Romero, i els cosieros el odiaven. Per què? Perquè era un home que no podien controlar. De fet, va acabar sent aliat dels republicans i per això té un carrer en Castelló. Clar, quin polític conservador d'aquesta època té un carrer? Només l'alcalde de Tàrrega. Per què? Perquè com era metge i durant les epidèmies de còlera va fer una labor molt important per a salvar vides, l'Ajuntament de Castelló, de majoria republicana, com que Tàrrega en la pràctica col·laborava en ells, encara que vinguera d'un sector, en teoria, més conservador, li van dedicar el carrer en homenatge al metge alcalde Tàrrega. I així el tenim encara, aquest carrer. L'alcalde Tàrrega va ser també famós i ridiculitzat perquè quan venien les festes tirava coets des del balcó de l'Ajuntament. Clar, això en aquella època era un escàndol, no? Però com l'alcalde tira coets així des del balcó? Ho feia l'alcalde Tàrrega. Bé, la segona part del llibre de Manuel Martí està molt dedicat a la construcció del port, que era una autèntica obsessió i un repte molt important en aquesta època. Què se volia fer així en Castelló? El mateix que se feia en altres ciutats del litoral valencià. Diu Nel, entre cometes, un model de desenvolupament de les principals localitats del litoral del País Valencià és imitat a Castelló, igual que València, igual que Alacant, igual que Vinaròs, igual que Borriana. Què se pretén? Defensar l'agricultura d'exportació. I així Nelo, que sempre en els seus llibres sempre somrius, Nelo Martí, a banda d'escriure molt bé, com ha explicat així Fernand Xilès, és impossible no sentir simpatia per com escriu Nelo. Cita un discurs de Gaetà Huguet. La rica cosecha de naranja se podrá exportar, ¿no? La creciente y valiosa producción de caña de azúcar, la dulce algarroba, el exquisito vino. Clar, Gaetà Huguet tenia terreny de vinyes. Això li interessava, no? Què passa en el port? El projecte s'aprova l'any 1882. La primera pedra se fica en 1891. Han passat 9 anys. I quan arriba el 36, les obres encara no han acabat. Una visió fantasiosa d'un període de l'època de com devia estar nuestro puerto. Que bonico, eh? Sobretot el senyor que està mirant com treballen els estibadors és el millor, no? Aplaudint com estan pujant els tonells. Preciós, no? Año 2001, ahí tenim l'anteproyecto del puerto. Això és una caricatura publicada en la premsa de l'època. Año 2001. I van fer una poesia satírica sobre la lentitud de construir el port. El COSI, la Liga són una reunió de gent poderosa que defensava les millores de Castelló. Los Fabras, Ruiz Vila, los grandes, los chicos, todos a cual más se afanan, se esfuerzan, se matan por darnos un puerto de mar. Que en breve, muy pronto, de aquí unos 1000 años, si lo quiere Dios, tendremos un puerto. La envidia del mundo, mejor 30 veces, 100 veces y 1000 que el de Zaragoza, Teruel, Albacete, Segovia i Madrid. Llocs que mai no tindran port, evidentment. La premsa de l'època, penseu que llegia una minoria, però clar, la gent com s'enterava de la política en aquesta època, que només el 12% de les dones sabien llegir i només el 23% dels homes sabien llegir. En els bars, en les tavernes, en els casinos, en les reunions de llauradors. La gent comentava les notícies. I els que escrivien en la premsa eren la gent que estava lletrada. En França hi ha la Noche de Sant Bartolomé,
una expressió que va néixer en la matança de protestants francesos dels hugonots, en una època històrica del segle XVII, la noche de Sant Bartolomé. Algun xicot que escrivia en la premsa de Castelló se va inventar la noche de Sant Zacarías per a un episodi molt divertit relacionat amb la història del port. Leandro Allosa, que també tenim un carrer dedicat a ell, el carrer Allosa, el carrer damunt. Leandro Allosa era un enginyer de Castelló, nascut a Castelló. I, clar, l'Ajuntament de Castelló volia que ell fora el ingeniero del puerto. Per què? Perquè era dels nostres. Se suposava que si era de Castelló faria més força. Leandro Allosa el van traslladar el govern de l'època per divergències en la majoria política de l'Ajuntament de Castelló a Tarragona, després de 2 dies després de nomenar-lo per al port de Castelló. És a dir, el govern nomena Leandro Allosa ingeniero del puerto. 2 dies després, vostè se'n va a Tarragona. Alerta, Això només pot existir per una manipulació política, no? Es va convocar, els republicans van convocar, sobretot, que eren, com vos he dit, un partit de masses, que podien convocar a la gent treballadora, als llauradors i als jornalers i a la gent que se dedicava a fer cànem. Una manifestació en la Porta del Sol, 24 d'agost de l'any 90, hi va haver un motí el 6 de setembre de l'any 90, dia de Sant Zacarías. Què va passar? Van anar del carrer actualment Gasset, en aquella època carrer de les Salines, a casa d'Hipólito Fabra. Penseu que en aquesta època, encara que Victorino Fabra encara viu, Hipólito Fabra, el seu successor, el seu nebot, és ja qui du el tema polític, que vivia en el carrer Colón. I allí, els que van, la manifestació de gent que va a casa de Victorino Fabra a protestar. Hi ha una càrrega de la Guàrdia Civil a cavall, ho sabem perquè està escrit en la premsa, i 11 detinguts. Per a divertir-vos un poquet, vos presente aquesta imatge. El quadre de Ramon Casas d'una càrrega molt més important que la nostra. Crec que és Girona, això. Este quadre està en el Museu d'Olot, un quadre de Ramon Casas de 1902. La Guàrdia Civil a cavall a Castelló també va eixir. No en aquesta espectacularitat, però pel carrer Colom va passar, perquè així ho tenim escrit en les cròniques. Este és el nostre amic Leandro Allosa Agut, la calle Allosa, ahí està, encara la tenim ara. Què va passar? Després de les protestes tornen a nomenar Allosa per al port de Castelló. Però clar, este pobre home se mor 4 anys després, quan penseu que la primera pedra l'havien ficat l'any 91, com us he explicat, es mor el 94. El port no està construït en absolut. És el que hi ha. Hipòtesis de Manuel Martí, el per què del COSI. Ell diu que el COSI se va crear perquè el perill de la guerra carlista existia en la província i els sectors liberals van teixir una aliança entre ells. I la majoria republicana de l'Ajuntament de Castelló s'entén perquè hi havia sectors liberals i burgesos que no se beneficiaven del nou estat liberal i, per tant, no tenien... estaven en contra del que estava passant a nivell de l'estat d'estos moviments que vos estic explicant en aquesta època i no se podien beneficiar perquè no se construïa el port, no se feien carreteres, no se feien obres públiques, per tant, no podien participar del progrés de Castelló, de la província, tal com l'entenem en el passat i ara mateix. Nelo Favarís proposa en el seu llibre, primera, estudiar el localisme, fer estudis sobre rivalitats entre pobles, que en aquella època no n'hi havia cap. Ara n'hi ha algun només. I fer estudis sobre el port. Sobre el port s'han fet estudis, Nelo ho demanava en el seu llibre, en el Cosieros. I per acabar vos parlaré de com escrivia Nelo. El seu llibre és una narració. Això era una novetat. Per primera vegada en la historiografia contemporània se presenten els fets d'una forma narrativa, com si fos un relat. Això, l'únic que havia fet una cosa semblant era José Sánchez Abell en Castelló en la Baja Edat Media, un llibre que vos recomano que llegiu perquè és també un esforç d'un Sánchez Abell en la plenitud de la vida de síntesi del Castelló medieval molt interessant.
Evidentment, Manuel Martí analitza tot això a partir del materialisme històric, és a dir, del marxisme. Per què? Perquè el marxisme, l'estudi de la història, és un estudi objectiu de la realitat. La història no és una successió de reis i de prínceps, és la història del que li passa a la societat. I per això has d'analitzar les dades de la societat. És a dir, hi ha formes de dominació, hi ha resistències. L'exemple del port és un exemple. Se defensa el port, no se construeix i el poble protesta. És un exemple. Hi ha historiadors d'esta època que lo seguia, com hem comentat abans. I quina és la forma d'explicar Nel·lo les coses? Primera, hi ha un estudi exhaustiu d'arxius, de la bibliografia, cita obres i cita el que diuen altres historiadors. I importància màxima de les notes a peu de pàgina. És que estem acostumats a llegir llibres d'aquest tipus, vos confesse que no he conegut a ningú que fiqui més notes interessants que Manuel Martí Martínez. Vos ho confesse. Això és insuperable, perquè en algunes notes de Manuel Martí matisa o canvia el que acaba de dir fa un moment. Les notes són fonamentals en els llibres. I us ficaré dos exemples. Ell cita molt a Ricardo Carreras. Este senyor era fill de l'empresari del gas, que va ficar en Castelló l'empresa del gas, era un català que va vindre ací, i el fill va escriure Cròniques de recuerdos del Castelló ochocentista, explicant les seues experiències en el Castelló antic. Cita com se va proclamar la primera república, Ricardo Carreras, y Nel·lo lo cita así. Aquí en Castellón han recorrido las calles aclamándola, alegres, con los gorros frigios con que se tocan sustituyendo a los pañizuelos, unos pelotones de mozas de arrabal y golpe de jornaleros, de artesanos entusiastas. És molt colorista tot això, no? La nota que fica així Nel·lo. Comenta la cita de Carreras, però diu, això està molt bé, però seguim sense saber què s'esdevingué realment a Castelló en els dies de l'alçament cantonal. Per què? Perquè no tenim prou fons i prou informació fidedigna. Esta nota és de la província, del periòdic del Cosi. Hi ha també una altra explicació de la Primera República. Diu així, era frenesí y locura lo que se tenía por la federal, vol dir per la República Federal. Y por un momento llegó a creerse por muchos que en ella se encerraba la fórmula salvadora de la redención social. Se la pintaba como un Edén en que el hombre no explotaría al hombre y en que los términos de la vida social cambiarían en beneficio de los pobres. Aquellas banderas rojas, aquellas proclamas que terminaban con entusiastas vivas a la federal, aquellas corrientes de entusiasmo inverosímil que nació en la Junta a orillas del Cosi, desenvolviéndose al calor de los clubs y de las algaradas de la prensa federal. I diu Nel·lo, crec que pocs testimoniatges com aquest de Castelló poden resultar tan suggeridors. Un exemple de la importància que Manuel Martí va donar a la premsa i a les cròniques d'època. En Nel·lo, amb 24 anys, 25, s'atrevís a replicar a Raymond Carr. Alerta, Jo no m'hauria atrevit en 24 anys a dir que Raymond Carr diu una cosa que no estic d'acord. Un gran historiador contemporani, anglès, expert en la història d'Espanya contemporània, publica este llibre, Espanya 18-1939, y Raymond Carr diu, en Castellón durante la revuelta cantonal los republicanos federales solo se movían por el afán de ocupar cargos, pues eran hombres violentos. Anem a veure. Raymond, això d'on t'ho has tret? Nel·lo així diu, no me puc creure que González Sermà fora un hombre violento, perquè això a banda no ho has demostrat. És l'única al·lusió a Castelló en el llibre Espanya de Raymond Carr. Nel·lo l'havia llegida. Jo crec que té el seu mèrit, això. Abans de Nel·lo, Rosa Montlleó havia publicat ja treballs que Manuel Martí cita en el seu llibre. I l'any 86 se va crear l'efímer col·lectiu d'historiadors de la Plana, alguns dels membres del qual esteu així presents. Les conclusions. Ja s'ha dit abans per part de Ferran, la història de Castelló és història del País Valencià i la primera sense la segona. La primera és incomprensible sense la segona i no sols des de l'any 82, l'any de l'autonomia de la Comunitat Valenciana.
Els republicans van crear el Pla de la tradició liberal de Castelló, que ha arribat als nostres dies, però els republicans eren també un partit sucursalista, és a dir, que depenien d'unes ordres que venien de fora, del govern de Madrid, també del partit de Madrid. I fent aliances incoherents. En teoria, els republicans volien combatre Alcossi i a Victorino Fabra, però van acabar pactant en algunes eleccions. L'any 85 van junts en la coalició liberal. Evidentment, arrasen, òbviament, perquè els dels partits no poden fer res davant la unió d'aquestes dues grans forces. No dius tu que estaves contra Alcossi i ara t'alies en ell? Incoherència. Per tant, l'alternativa al Alcossi era impossible, perquè primera, perquè els republicans fora de Castelló de la Plana tenien molt poca força, i segona, perquè justament la força del Cossi estava sobretot en les comarques. Per això, els seus enemics van treure la broma de que més que sorrillistes de Ruiz Zorrilla eren rabosers. Per què? Perquè discurs radical, però pragmatisme polític. Tu parles molt contra Victorino Fabra, però després pactes en ell. Un epíleg i amb això acabaré ja. L'herència del republicanisme polític. El republicanisme va ser una quimera fins a l'any 32, com tots sabem. Però el republicanisme era un partit que tenia una força social en Castelló molt important i que la Guerra Civil va tallar com un bisturí d'una forma radical. Per tant, el republicanisme, quina herència bona ens ha deixat en la nostra història, el món contemporani? Primera, la importància de la unitat, la política d'aliances i fixar objectius realistes. Tots hem conegut les quimeres de molts partits polítics durant la transició, coses que eren impossibles en aquell moment i que van acabar sent esforços inútils. Segona lliçó del republicanisme, incorporen al poble a la política, un poble majoritàriament analfabet, no format, però que també té dret a participar en la societat, evidentment. Defensa els humils, defensa també el valencià i la cultura popular, una cosa que en aquesta època és una novetat. I introdueixen la idea de la solidaritat i de l'europeisme. Això és una aportació que fa el republicanisme valencià, tant així com en València o Alacant. La proposta, per tant, seria reeditar aquesta obra d'alguna forma perquè entenem que Coseros i Anticoseros continua sent una obra encara fonamental, com crec que Ferran Argilés ha demostrat llegint l'últim paràgraf de l'obra. Bé, això ho deixarem perquè és un poc teòric. Amb això acabaré. Gràcies. Sí, el meu dubte és si n'hi ha alguna relació entre els cantonalistes de Castelló i els cantonalistes de Cartagena. Anem a veure, hi ha una etapa en la història d'Espanya al segle XIX que és la revolta cantonal. En un moment de molta... Hem de pensar que estem en unes èpoques que hi ha guerra, hi ha hagut les guerres carlistes. La tercera és molt curta, però la segona és important. Una guerra molt cruel. Jo estic convençut que el que va passar en la Guerra Civil del 36-39 té el seu fonament en les guerres carlistes. Van haver episodis d'una tremenda crueltat i això hi ha gent que no ho va, oblidar. I la revolta cantonal va ser un moment de desorientació política sense pràcticament govern al centre de l'Estat. Se van anar proclamant des de la base comunitats polítiques que no eren independents, però diguem que eren autogestionades. I en Castelló van tindre el cantó de Castàlia, que per això l'Ajuntament Democràtic l'any 79 va dedicar un carrer de Castelló a aquesta denominació tan graciosa de cantó de Castàlia, que era en Torreblanca va haver un cantó també, no era un cantó de la província. Cada comunitat política considerava que se proclamava com a una societat que tenia dret a drets polítics i després ja buscarien unir-se en una república federal. Aquesta era la idea teòrica de la revolta cantonal.
a dir que eren el mateix. Literalment, el cantó de Cartagena era el de Cartagena i el de Castelló era de Castelló, i es diuen cantons perquè és com a Suïssa, que l'organització territorial del país, els trossets del país se diuen cantons. Pues estos van copiar el model dels cantons i, per tant, el problema era que eres el mateix i alhora has de ser completament diferent, perquè cada cantó ha de ser propi. Entonces, formes part del mateix moviment federal, però al mateix temps la teva estructura, la que consideres bàsica, és la local, però és exactament el mateix que el cantó de Cartagena, el que passa és que ha tingut menys transcendència perquè la importància de Cartagena va ser tremenda, però és literalment el mateix. Si hi ha alguna qüestió més que voleu plantejar, qualsevol qüestió que vulgueu comentar. Sí, parla. És que heu parlat d'escocieros, tindreu que parlar també un poquet a veure qui són els anticosieros. Qui són els anticosieros? No, els anticosieros és els partits que s'oposen al COSI. El més important és el partit republicà, el partit demòcrata progressista, que és la denominació que té en aquesta època, Partit Demòcrata Progressista, però que és el partit més important dels republicans. I també hi ha sectors de partits, diguem-ne, més de dreta o més conservadors que també estan en contra del COSI, perquè els republicans, això un poc ho podíem comparar en la transició política dels anys 70 que hem conegut tots. Malgrat tot, encara que eren contraris a Victorino Fabra i al COSI, en ocasions li mostraven un cert respecte. Per què? Perquè Victorino era liberal, no era carlí. I és veritat que els carlins se van integrar en el COSI i, per tant, ell se va aprofitar d'un sector polític no liberal en benefici de la seva agrupació política al final de la seva vida. Però els republicans hi ha ocasions que li manifesten un respecte, perquè en la guerra carlista Victorino s'havia jugat la vida i això li va canviar també la seva vida política per l'amistat en O'Donnell. És real, això. Bé, si no hi ha cap qüestió més, hi ha entre el públic molta gent que, com a historiadors o com a amics de Nel·lo, podrien estar on estic jo ara si mateix, però ens aneu a permetre que convidem a pujar a una persona en aquest moment, que és Anna, la germana de Nel·lo, i si vol dir unes paraules. Bona vespre a tots, i vaig a ser molt breu, que agraeix molt a Manolo, a Ferran, que s'hagin pres la molèstia i la consideració de celebrar aquest acte, que per una altra part jo estava esperant-lo, més pront o més tard, perquè, anem a veure, la història i jo som prou incompatibles. Jo crec que nunca van néixer en la família, ja van cobrir el cupo. Però sí que tinc entès que realment la feina i el treball i els estudis que va fer ells van ser realment importants, novedosos i de més, i ara ja me'n vaig satisfeta. I després no res, donar les gràcies de nou a Manolo, a Toni, que suposo que l'haurà ajudat, a Ferran, que a més Ferran jo sé que en el seu dia estava preparant coses per a retre-li també un homenatge, se va travessar la pandèmia, espero que no te ho deixes de la mà, i gràcies per haver vingut avui també. Gràcies també a l'Ajuntament de Castelló per permetre-nos estar ací, i no res, gràcies a vosaltres per haver vingut, és que hàgiu vingut per interès històric, per interès cultural, per fer-me companyia a mi, perquè són amics meus, perquè són amics de Nel·lo, que també són meus, i no res, recordar que també tinc que agrair a l'Ajuntament de Castelló que vaig fer donació de la biblioteca que hi va arreplegar al llarg de tota la seva vida estudiantil i acadèmica, i no està en la biblioteca, està en l'arxiu, hi ha un fons denominat Manuel Martí, no són els articles i els llibres que hi va escriure, sinó la biblioteca que va anar col·leccionant durant tota la seva vida,
però està oberta al públic, qualsevol que tinga interès, treballadors de la història, el que siga, ho poden consultar, i que a mi m'agradaria, i a d'ell volem pensar que també, i que estaria satisfet de que els llibres se quedaren així, al seu poble. No sé si sabeu que des dels 20 anys que estava en València mai se va empadronar en València, sempre va estar empadronat així, conculcant el reglamento de demarcación y población de las entidades locales por completo. I no res, perquè ho sapigueu. El fet de que l'Ajuntament se quedara els llibres, aprofitant que tinc l'oportunitat, perquè vaig fer un escrit a l'Ajuntament, que el vaig incorporar a l'expedient, però vull donar-li les gràcies particularment a Elena Sánchez, que aleshores era la directora de l'arxiu, a Vero Ruiz, que era la regidora de Cultura, i quan se va jubilar Elena també van participar un par d'arxivertes que n'hi havia, va haver un xic per el mig, que lamentablement no me'n recordo del nom, però Elena Pitarch i Isabel Ferrandis, que crec que és la que ha ultimat l'expedient, i a Jaume, de Normalització, que també des de l'Ajuntament, que sé que també se va manejar i que també ha tingut sempre voluntat de fer algun acte paregut a això, de fet, ella me va comentar lo de reeditar el llibre de Cosieros Anticosieros. Espero no deixar-me a ningú, la brigada municipal, que van vindre a per els llibres, que estaven en dos llocs, en casa en Castelló i en un almacén que em van deixar uns amics en Cabanes. I no res, no vull afegir res més, donar-vos les gràcies de nou a tots i no res, que el trobe molt a faltar i que suposa i espere que la història en majúscula contemporània també li passi alguna cosa paregut. Moltes gràcies a tots.